I després de l'atac dels Estats Units a Venezuela, Donald Trump sembla no tenir aturador. Des de la captura del president Nicolás Maduro i la seva dona ha donat titulars a la premsa pràcticament cada hora, per no dir cada dia, i ha generat també multitud de reaccions. La voluntat manifesta de conquerir Groenlàndia, amenaces a Cuba, Colòmbia, Mèxic i ara també l'Iran amb atacs terrestres han estat alguns dels gestos més destacats del republicà. Aquesta setmana diu que es reunirà també amb la líder de l'oposició venezolana, María Corina Machado, quan visiti Washington. Avui volem analitzar l'estratègia del president dels Estats Units, si se'n pot dir així, una entrevista que ben bé podríem titular també de Trump contra el món. Ens acompanya la presidenta del Casal d'Amistat amb Cuba de Badalona, l'Anna Ruiz. Què tal? Molt bon dia, benvinguda. Molt bon dia, gràcies per estar. I també saludem via telemàtica, si és que ja ens escolten, Rafa Burgos, que és periodista expert en política internacional. Molt bon dia, Rafa. Hola, què tal? Bon dia. Hola, bon dia, benvingut. Comencem. Badalona Matí. Ràdio Ciutat. Què penseu que ha estat el detonant? Què ha portat Donald Trump a atacar Caracas? El petroli, l'afany, les ganes de captura de Maduro, Rafa? Com s'explica tot plegat? Bé, jo crec que les coses s'han de posar, com sempre, en el seu context. Primer de tot, bon dia. I hem de tirar una miqueta enrere. El primer mandat del Donald Trump anava una miqueta a les palpentes, però ja el segon s'ha descordat, si podríem dir-ho així, i hem de pensar sobretot, hi ha diferents aspectes, però per resumir-ho tot, Venezuela jo crec que representa moltes coses que, entre d'altres, sobretot tres, com tu molt bé parlaves, és el tema del petroli i dels recursos naturals, que de vegades només pensem en el petroli, però hi ha molts més recursos naturals. Això ja se n'ha parlat molt. En segon cas, jo crec que també és molt interessant tot el tema del pagament, de com es fa, en quina moneda es fa el pagament d'aquest petroli, que normalment ha estat, després de canviar el patró a principis dels 70 i tota la crisi que va venir després, es va imposar el pagament en dòlars. I això és una por molt important que té una economia que depèn, evidentment, del dòlar, com és la nord-americana i on es fan la majoria de transaccions. I sobretot la por al canvi amb el yuan, sobretot de la Xina, perquè tant la Xina i Rússia, però sobretot la Xina, des de fa molts anys, així com a Àfrica, diguéssim, i el sud-est asiàtic és un territori o una àrea d'influència, sobretot xinesa, també estaven entrant molt al que és Sud-amèrica i també perillava aquest aspecte. Per tant, tema dels recursos naturals, no només petroli, tema sobretot de la moneda, i jo n'afegiria un altre, que potser pot semblar que no és molt important, però és la importància i el pes que té el complex industrial militar nord-americà, que és una part molt important de l'economia nord-americana i que això es veu sobretot amb els tractats que està fent ara també Donald Trump en els països del voltant de Venezuela, no només per obrir nous destacaments militars, que ja n'hi havia, evidentment, però n'està obrint més per assegurar-se tot aquest, el que ell anomena l'hemisferi occidental, i està amb aquest cop de puny a sobre de la taula, donant o deixant ben clar aquest món multipolar que podia estar representat en l'altra banda per la Xina i en menys mesura per Rússia, de dir, ei, aquest hemisferi occidental és meu. I ho va deixar molt clar amb aquest document, que segurament n'heu parlat aquests dies, de l'Estratègia de Seguretat dels Estats Units, que es va publicar el mes de desembre, on sense embuts deixava ben clar això que ha passat, que l'hemisferi sud, Centre i Sud-amèrica, és un territori que li pertany i que el defensarà com sigui. Anna, en Rafa, no sé si coincideixes amb la radiografia que ell ha fet de possibles motius que hagin pogut suscitar aquest moviment també de fitxes al tauler. No ha citat el narcotràfic. Era l'excusa perfecta, el narcotràfic? Era l'excusa inventada per al Trump per atacar Venezuela i aquells països que ell consideri, com pot ser Colòmbia en un altre moment. Jo sempre estic dient, no és normal que es bombardegin vaixells d'altres països en aigües territorials d'aquells països quan els Estats Units, si vol evitar el narcotràfic, el que pot fer és el mateix però en el seu mar. I amb tota la seva armada, tenir-lo i evitar que qualsevol llanxa que no sigui il·legal entri en el seu mar territorial. Això era una excusa com una altra. Estava preparant el terreny per fer el que ha vingut a fer darrerament. El que volia afegir és que aquesta situació respecte a Amèrica Llatina per part dels Estats Units no és nova. És la doctrina Monroe, que es va inventar el president Monroe el 1803.
1803, i des d'aquell moment, o sigui, és que Estats Units està basat sempre, d'alguna manera, els que han dirigit Estats Units, amb la invasió i amb l'espoli i la massacre, com van fer amb els veritables les persones que vivien als Estats Units, que se'ls van carregar, com eren totes les tribus indígenes, no? I des d'aquell moment ell ha envaït, no ha deixat que es desenvolupi Amèrica Llatina en cap moment. Cada vegada que un poble ha intentat reeixir una mica d'una dictadura, del que sigui, ells han fet cops d'estat a Xile, a Guatemala, tots els països d'Amèrica Llatina han viscut aquest tema, o sigui, per començar. I ara jo el que veig és un problema molt greu a nivell mundial, perquè l'extraterritorialitat ja és bestial, perquè ja han fet lo de l'Iraq, han invaït i han fet guerres a Vietnam, a Cambodja, a tot el món. Si comencem a pensar, des de la Segona Guerra Mundial cap aquí han fet com 160 i pico, em sembla, de països que han incitat guerres o massacres, no? Llavors, de totes maneres, el món ara està d'una manera que ja no és unipolar, no són els Estats Units. Hi ha tota una sèrie d'economies emergents que superen en economia i en quantitat de persones altres països del món, que jo penso que ara estan calladets perquè ells saben, són bastant més responsables que el Trump. O sigui, la Xina, Rússia, Sud-àfrica, la Índia, jo què sé, Brasil, molts més països, l'Àfrica, que s'està independitzant de les antigues colònies. Són milions i milions de persones que en aquest moment els seus governs no han donat, a l'Iran, per exemple, no han donat un pas perquè són responsables, perquè saben que això ens portaria tots plegats a una guerra mundial i aquí sí que tots estarem involucrats. Jo, com a ciutadana normal i corrent, ja veu, soc presidenta d'un casal d'amistat. O sigui, no soc ni professora ni res. Fem solidaritat i cooperació amb Cuba perquè nosaltres defensem el dret a l'autodeterminació dels pobles i a la no ingerència per part de tercers estats i que la gent i els pobles es desenvolupin d'entrada com ells vulguin. I segurament amb l'evolució tothom viurà bastant millor en qualsevol poble. Llavors, jo el que veig és que el que hem de fer tots plegats és la lluita per la pau. Hem d'obligar els nostres països, els nostres mitjans de comunicació, els periodistes, a que no es desenvolupin aquestes opinions guerreristes i enfrontadores, perquè caurem tots, nosaltres, els nostres fills i els nostres nets. No quedarà ningú, quedarà la terra, però per ser éssers humans, com això continuï d'aquesta manera, no quedarem ni un. Jo faig un crit per la pau, sincerament. L'Anna doncs, parla d'aquesta possible tercera guerra mundial, veient l'escenari tal i com doncs, el tenim a dia d'avui. No sé si creus que ens situem en aquesta casella o no és el cas, Rafa. Jo crec que han sortit aquí coses molt interessants, això que comentava l'Anna, que estic molt d'acord, allò que de promoure la cultura de la pau, sobretot dintre del nostre sector també hi ha una vessant que s'anomena periodisme per la pau, que això també seria molt important doncs, anar-ho aplicant. Sí que és un període de tensió, d'aquest món multipolar, i evidentment és la llei del més fort, és el que està intentant amb aquesta política fer Donald Trump. Però sí que és veritat, quan ha fet l'Anna, que anava esmentant tots aquests països on hi ha intervingut els Estats Units al llarg de tot el segle XX, és interessant recordar doncs, un acord que és el conegut com la Declaració de Caracas, que es va fer el 1954, on fins i tot es va signar i tothom, el que deia un dels punts és que qualsevol país, diguéssim, que hi hagués una influència comunista en Centre i Sud-amèrica, hi hauria la justificació per prendre, entre cometes, les mesures adequades. Això és el que va aconseguir aprovar el govern dels Estats Units, i recordem que estem parlant del mitjan segle XX, on hi havia dos personatges que eren germans, un és l'Alan Dulles i l'altre és John Foster Dulles, que si algú ha viatjat als Estats Units, a l'aeroport de Washington, Dulles porta aquest nom, un era el director de la CIA i l'altre era el secretari d'Estat, el que ara seria el Marco Rubio, i van tirar endavant una política molt directa en aquest sentit que estem parlant, no només a l'hemisferi sud, sinó també a tot el que és l'Àfrica, no parlarem ara del Congo, de Lumumba. I respecte a la situació de Cuba, fixeu-vos que és una mena de trampolí també Veneçuela, perquè el petroli, malgrat que sigui molt dificultós treure'l i calguin moltes inversions, és una manera també d'obrir i de tancar l'aixeta. Això també ho havia fet l'Hugo Chávez i el Maduro respecte a polítics propers, per dir-ho així, però en el sentit contrari també ho pot fer els Estats Units respecte a Cuba i altres països amb els que Veneçuela tenia tractes i facilitava aquest tipus de recurs amb un preu més econòmic. I el narcotràfic, no me n'oblido, és un tema molt complex però molt interessant, i els Estats Units aquí
doncs té un pes molt important, sobretot al país que té més a prop, on la migració també és molt important, que és Mèxic. Hem de pensar que tot el tema del fentanil, on es produeixen centenars de milers de morts als Estats Units, i que això és molt important per a la política interna nord-americana, molts d'aquests precursors, que són aquests elements que serveixen per crear aquesta mena de pastilles que creen aquestes morts tan bèsties, que solament hem vist en moltes imatges, aquestes persones que semblen zombis, que en el seu moment se n'ha parlat, provenen aquests precursors de la Xina. I això els Estats Units ho té molt clar, tot i que els laboratoris en molts casos estiguin a Mèxic, ho tenen allà. I respecte a l'anterior president de Mèxic, Andrés Manuel López Obrador, i l'actual presidenta de Mèxic, la senyora Sheinbaum, també hem de tenir en compte que Trump és molt hàbil i molt intel·ligent i els està apretant per aquí. Perquè també a Nova York, precisament, n'hi ha algunes presons, personatges tan coneguts dintre del món del narcotràfic com el Chapo Guzmán o el Mayo Zambada, que han estat extraditats allà i tenen molta informació que podia tenir conseqüències fins i tot per als actuals presidents amb aquests determinats estats, sobretot de Sinaloa, on hi ha unes connivències polítiques també amb tot el tema del narcotràfic. Anna, en la seva compareixença, Donald Trump i Marco Rubio, secretari d'Estat dels Estats Units, ara el citàveu, parlaven de Cuba, justament. Deien que el país i la seva economia són un desastre. Deien que Cuba tenia una certa relació amb Maduro i que depèn del petroli que rebia de Caracas. Ara amenaça precisament Donald Trump l'illa per deixar-la sense diners ni petroli. Diu que veuria bé que Rubio fos el pròxim president de Cuba, no? Has tingut l'oportunitat de parlar amb gent de l'illa, amb els ciutadans de l'illa, per saber quin és l'ambient que es viuen allà davant d'aquest escenari? Bueno, els americans saben que si entren a Cuba no sortiran bé. Per tant, per això no ho han fet en tots aquests anys. Són uns immorals, aquests que diuen que la illa està malament. Són uns absolutament immorals i si són creients, ja els dic que aniran a l'infern. Perquè estan portant a Cuba des de l'any 62 amb un bloqueig amb conseqüències extraterritorials. Tothom que comerciï amb Cuba no podrà comerciar amb Estats Units. Imagineu-vos en un món on la primera economia mundial fins ara era aquesta. I ara els diuen que estan malament, si estan fent un genocidi, que des de fa 32 anys la ONU cada any voten, excepte Estats Units i Israel, perquè es tregui el bloqueig a Cuba. És que no tinc ja ni per què parlar ni per què dir-ho, i que la gent continuï repetint aquest tema. Si no és veritat, que treguin el bloqueig i comencem a parlar si Cuba és capaç de tirar endavant o no. Cuba està exportant metges des de fa molts anys a tots els països pobres del món, esportistes, professors. Cuba no ha exportat ni una punyetera arma com fan els Estats Units, ni ha envaït a ningú. Tot això sí que ho està fent. Un país tan pobre i tan bloquejat com és. El que passa que no volen que continuï ni que sigui un exemple per ningú, perquè són capaços, amb 11 milions d'habitants, potser en aquest moment queden 10 milions, de tirar endavant amb un bloqueig com no hi ha hagut cap altre a la història de la humanitat. Jo no sé què més dir-te. He parlat amb la gent de la illa, és veritat, sí, i m'escriuen i que aquí estan i que aquí los esperan. O sigui, estan preparats, el poble cubà està preparat. Totes les persones cubanes estan preparades per aturar una invasió. I no cejarán, O sea, yo no me'n recordo de la frase, però diuen una frase de que passaran por encima de sus cadáveres, d'alguna manera. Veuries possible, veus probable, Rafa, que emprengui una acció militar a Cuba, als Estats Units? Jo, clar, això és molt difícil de dir, però jo veig més aviat accions tipus el que ha fet en Venezuela, o fins i tot a vegades no ens en recordem que aquest passat desembre també s'han fet bombardejos puntuals a la zona de Nigèria. També recordem que és un país molt important des del punt de vista de recursos naturals i sobretot petroli. Jo veig més una tàctica de pressió per una banda i després doncs també mirar de dividir el govern intern després si es fes aquesta primera intervenció, no sé si dir quirúrgica, perquè evidentment és molt dificultós mantenir les tropes, i Estats Units ja ho sap d'altres exemples, de l'Iraq, de l'Afganistan, que va ser un enterrador d'imperis, no només dels Estats Units i els seus col·laboradors, sinó també de l'antiga URSS, fins i tot abans de l'imperi britànic. Per tant, Estats Units sap la dificultat que és entrar en una mena de BSP dintre amb un exèrcit i té altres tàctiques, que pot ser la pressió econòmica, com pot ser amb els bloquejos, i fins i tot ara un cop a sobre la taula, com deia abans, d'advertiment de dir ei, vigileu els presidents, o els que esteu a prop, què pot passar amb aquestes intervencions quirúrgiques i com això pot desmadrar. I si em permet, ja per acabar, són tàctiques que el Donald Trump
com a bon empresari, sabia molt bé i que un dels personatges amb el que ha après més va ser un advocat que va morir de sida als anys 80 i que es trobava molt a aquesta famosa discoteca de Nova York, d'Estudio 54, i que van fer molts negocis, que era el Roy Cohn. I ell era un d'aquests impassibles advocats que va ser com el pare des del punt de vista de la defensa del Donald Trump, i ha après molt, i és crear molts focs alhora i que estiguem tots, com de fet estem ara, no? Tots els periodistes amb focs oberts a diferents àmbits del món, i això genera una situació d'incertesa que es pot aprofitar tant als serveis secrets, la CIA, com també a través d'aquestes intervencions puntuals i quirúrgiques. De fet, fronts tan oberts, que hem parlat d'amenaces a països de l'Àsia, de Sud-amèrica, de l'Àfrica fins i tot, però és que també podríem parlar d'Europa amb aquesta voluntat manifesta de conquerir Groenlàndia, que ja fa temps que també se'n parla, però que ara doncs, ha pres cos, diguéssim, aquesta amenaça. Quin paper creieu que està fent Europa davant d'aquesta política internacional? No? Perquè ja vam parlar a principis, abans fins i tot de l'estiu, no? De la política arancelària, que també és, diguéssim, una eina, no? De política internacional. Mira, abans m'he oblidat de dir que Cuba, sobretot, el que vol és la pau, i el que vol és basar les seves relacions en el dret internacional amb els Estats Units i amb la resta del món. I el que passa que si l'ataquen es defensarà, això està claríssim. És que vull dir-ho perquè és un poble molt que vol la pau i que lluita per la pau i intenta portar la pau a tot arreu. Respecte a això et diré que, clar, que la resposta, des del meu punt de vista, que no sóc un analista com el professor, és tova, és molt suau, però també hem de mirar el tipus de governs que tenim a Europa. Qui governa Itàlia, qui governa Hongria, qui governa... Bueno, els governs normalment són de dreta o d'extrema dreta. Són de la OTAN, de la posició més de dretes, que vol dir una mica més guerreristes, una mica més cap als Estats Units. Llavors, tots els interessos econòmics, les armes... la posició és tova. Ha sigut tova des del primer moment. Ha sigut tova en Palestina i està sent tova amb tot el que està fent el Donald Trump. Sí, jo res a afegir, totalment d'acord. De fet, normalment, clar, aquesta opinió única és molt difícil en tants països i sobretot, com molt bé comentava ara l'Anna, el tema de l'augment de l'auge de l'extrema dreta, però dintre d'aquest auge de l'extrema dreta fixeu-vos aquesta mena de punt discordant que la Marie Le Pen va fer amb aquest comentari a França respecte a la importància de defensar, diguéssim, l'autogovern i la independència de cada estat, que jo crec que estava pensant en aquestes colònies d'ultramar, que encara queden poques per a França, sobretot en el cas de la Guyana. Estava deixant aquest apunt. És l'única que ha fet aquest apunt, però sí és una situació bastant, com ens acostuma a tenir acostumats a la Unió Europea, molt galdós, no? Sobretot després de tot el tema tiraríem una miqueta enrere el tall aquest del gas que venia de Rússia i tot el que ha suposat també de negoci per als Estats Units a l'hora de comprar gas americà 6 o 7 vegades més car. Per tant, és una situació bastant complicada la d'Europa i sobretot tenint aquesta amenaça, tot i que Groenlàndia no pertanyi pròpiament a la Unió Europea, però sí a través del seu país que tutela Groenlàndia, que sí que pertany i pot provocar, és un d'aquests altres focs que es pot obrir i ens té a tots que no sabem com reaccionar. Doncs Rafa Burgos, Anna Ruiz, esperem que s'imposi aquesta cultura de la pau a la qual apel·làveu tots dos, davant d'aquest escenari amb tants fronts oberts on sembla que la crispació és el que s'imposa i al final aquesta violència, ja sigui dialectal, ja sigui a través de les armes. Que vagi molt bé i moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Adéu-siau. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia, adéu.